Jaume Pla del grup Mazoni i Joan Pons del Petit de Caleril actuaran aquest dissabte a la Sala Nau B1, però unes hores abans de tocar-hi s'hi reuniran per parlar amb el seu públic. És la nova proposta anomenada Parlem de Música, una trobada que vol crear un espai de diàleg entre els cantants i el públic, però que també pretén posar la música sobre la taula i debatre-hi. Tot i que la xerrada serà oberta, l'organització pretén tocar temes com els directes, la relació dels cantants amb el públic o del pes d'internet en la difusió dels treballs musicals. Exacte, és a partir d'aquest espai que has dit, no, de generar un espai conjunt entre músics i públic, no és només parlar de lo que passarà en aquell concert, sinó parlar de la música en general. No? És una excusa al final per gent que li interessi, doncs, no només escoltar música, sinó també parlar, no?, de quin és el paper de la música en la nostra vida. La conversa amb Pla i Pons serà una prova. En funció de la resposta del públic, l'organització es planteja traslladar el Parlem de Música a d'altres grups que també actuïn a la Nau B1 en els propers mesos. A partir d'aquestes proves, diguem-ne, veurem si hi ha continuïtat o no en la proposta, perquè si evidentment doncs no genera un mínim de gent interessada, doncs serà que la proposta no té interès i, per tant, no val la pena fer-la. La trobada amb Jaume Pla i Joan Pons serà dissabte a la Nau B1 a partir de les 6 de la tarda.